ha tornat a guanyar el mateix candidat. I l'altre, que ho ha fet amb 503 vots, de diferència, 168 vots més que el segon. És per això que vull felicitar el president Joan Soteras per la seva reelecció i desitjar-li, tant amb ell com la seva junta directiva, un mandat on aconsegueixi la igualtat del futbol català. Tot des d'una gestió transparent i amb el màxim rigor econòmic. Moltes gràcies i visca el futbol català. Jo, primer de tot, celebrar la democràcia. La democràcia, la participació. És el 70% dels clubs participant d'aquesta elecció. Vol dir que hi ha democràcia en el futbol i que hi ha participació i que hi ha implicació de les seves entitats. Per tant, aquest és el primer punt que volíem ressaltar. El segon, un missatge de contundència. Contundència en el resultat, com ha dit el meu preceder, president del Futbol Club de Sant Cugat. Ha tornat a repetir la mateixa candidatura, el mateix president. I ara cal estabilitat. Estabilitat per aquests propers 4 anys, per continuar fent aquesta bona feina que s'ha fet aquests últims anys i que els clubs, democràticament, han tornat a confiar en aquest equip i en el president Soteras. Vam dir-ho i hem complert. Tornem a ser aquí. Els presidents i presidentes del futbol, Futbol Sala i Futbol Platja Català, ens han donat novament la seva confiança, amb una diferència clara de 168 vots i més de 500 suports. Estem enormement satisfets i enormement agraïts per aquest impuls. Hem tornat a guanyar, i aquesta vegada amb una majoria aclaparadora. El millor aval són els fets. La millor garantia és el programa que havíem engegat en tots els seus punts. La implantació del nou pla de competició ja està en marxa. La competitivitat a Primera Catalana és majúscula en cada jornada perquè els equips volen estar a la nova Superliga. Aquest 2023 serà recordat dintre d'un temps per la implementació del futbol formatiu per anys de naixement. Començarem pels més petits i acabarem en unes temporades pels més grans. El futbol femení universal ja és una realitat a Catalunya. Qualsevol noia que ho desitgi pot tramitar la seva llicència en qualsevol categoria masculina d'àmbit català. Som pioners i n'estem orgullosos i orgulloses. Coneixem dirigents que es desviuen per treure endavant els equips de base. El nostre màxim respecte cap a aquesta impagable tasca és fiscalitzar cada euro que entra i surt de la casa, la seva casa. Per això, seguirem aplicant un rigorós control econòmic, amb transparència en les despeses i les contractacions, i mecanismes per no repetir capítols del passat, blindant una institució que ha de ser modèlica. No renunciarem a la incorporació de nou talent a la federació. Estem disposats a obrir les portes a gent honesta, vàlida i preparada, que vulgui sumar pel bé del futbol, Futbol Sala i Futbol Platja Català. Amics, amigues, hem estat la junta que ha tret la corrupció de la federació i tenim un mandat molt clar de barrar-li el pas. El futbol català no vol divisió, vol unió. El futbol català no vol confrontació, vol construcció. El futbol català no vol disputes, vol entesa. Els presidents i presidentes no volen ni es creuen la desinformació. Volen i necessiten veracitat. Tampoc volen espolis ni amenaces. Volen noblesa i propostes. En aquesta repetició d'eleccions, els clubs han donat un cop de puny sobre la taula i han dit prou. La responsabilitat que ens heu encomanat és molt gran i en som conscients. Vaig acabar el meu darrer discurs d'investidura afirmant que no sóc el president d'uns quants, sinó el president de tothom. I avui vull afegir-hi el compromís de fer els 4 anys més prolífics de la història del futbol català. No en dubteu, ens hi deixarem la pell, perquè som gent de paraula. Moltes gràcies a tots i a totes i visca el futbol català.